El microcrèdit que la Sònia va concedir al Marc va ajudar a donar llum verda a la seva botiga, que s'il·lumina amb l'energia verda que produeix el projecte de l'Eva. Tot i que per energia, la de la Laura, que ensenya al Lluís que les nostres accions generen un efecte positiu en les persones. I això és fer una banca socialment responsable. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer. Partit de la jornada aquí al canal Terres de l'Ebre. Saludem des del camp de la Santa Creu de Jesús per viure de Jesús Catalonia a la Cava, partit de la jornada 7 del grup de la tercera catalana, la primera des de 2020. El conjunt local arriba encara segurament en l'espina clavada, després del derbi que van perdre contra el Roquetenc tot just fa uns dies i que després també en parlarem en el nostre convidat d'avui, David Cosido. Per contra, la Cava visita avui el camp jesusenc amb nou entrenador, Carlos Gilabert, que tindrà la intenció de que el conjunt cabero sigui més regular i lluitar per aproximar-se a les posicions d'ascens. Ara mateix el Jesús és 9è en 24 punts, el conjunt visitant la Cava és 6è en 26 punts, només 2 per sobre. El partit que ja ha arrencat aquí al camp de la Santa Creu. Saludem també a David Cosido, com hem dit. Bona tarda, David. Hola, bones tardes. No sé com espereu, què esperes, més ben dit, d'aquest primer partit del 2020. Heu jugat contra el Roquetenc. No sé si és en les ganes de treure's l'espina clavada del que va passar. Hombre, la verdad es que sí, porque bueno, fue una derrota bastante injusta. Y bueno, vamos a ver si nos hemos olvidado de este partido ya. Y ahora pues un rival duro como la Cava, que está en las partes de arriba de la clasificación. Y bueno, otro derbi en el cual si ganamos, pues bueno, los pasaremos. Y eso, a quitarnos la espinita de la semana pasada y a seguir cogiendo confianza. Arribem al primer minut del partit. L'àrbitre, el senyor Pau Sanz Flores. Servirà fora de banda el conjunt visitant. La pilota dividida a la zona de mitjos se l'acabarà emportant Issa. És finalment Ismail qui busca la passada en llarg. Molt d'avantatge per al defensor que l'envia ja directament a les mans de Gerard. Gerard, que serveix en llarg directament a la frontal de l'àrea del conjunt visitant. El refús del defensor, la pilota que marxa directament a fora. Nou servei de banda, ara favorable al Jesús Catalonia. És Enric qui busca ja Martí la zona de mitjos. Continua amb la pilota Enric, finalment la pot treure el conjunt visitant. I la centrada del Catalonia. El refús que li cau a la frontal de l'àrea, buscaven la passada interior. Aleix buscant a Marc Prades, hi havia fora de joc del davanter, avui titular del Jesús Catalonia. De la zona de mitjos, la lluita entre Monja, entre Carles, finalment el refús de la defensa que no es complica. La lluitarà Marc Prades, també ho fa Issa, la pilota que acabarà sortint fora de banda. La lluita un altre cop, Marc Prades amb el cap, aquesta pilota la tornarà a refusar el conjunt visitant.
Intentava baixar Lluís, finalment ho fa a la punta esquerra de l'atac. Intentava marxar amb l'1 contra 1 Lluís. No ha pogut superar finalment el seu defensor, la pilota que ha acabat marxant un altre cop per la línia de banda. Jugant llarg un altre cop el conjunt visitant. S'anticipa perfectament a la zona de mitjos el migcampista del Catalonia. Un altre cop servei de banda, de moment primers minuts. Moltes interrupcions, cap dels dos conjunts aconsegueix baixar la pilota. Sí, la verdad es que bueno, se están adaptando los dos al partido y bueno, los dos equipos y de momento no hay un claro dominador. Hay bastantes imprecisiones y bueno, de momento no hay un claro dominador del partido. Hem parlat també a l'inici del partit que el conjunt visitant estrenava entrenador. Veurem si es compleix allò d'entrenador nou, victòria segura. David, que és jugador, sé que ens pot explicar com afecta a un vestidor el canvi d'entrenador, a més després de les vacances de Nadal. Bueno, supongo que era una decisión que ya la tenían bastante meditada. Y bueno, supongo que ahora Carlos pues se estará conociendo el vestuario, los jugadores, en qué puestos pueden jugar y ha tenido tiempo pues para poder planificarse bien pues el resto de temporada. No es lo mismo que se haga un cambio de entrenador durante un periodo festivo, que tienes más tiempo para conocer a tus jugadores que durante la competición. La verdad es que supongo que lo tendrá, los habrá habido a ver ya antes y bueno, poco a poco se irán adaptando él a los jugadores y los jugadores a él. Ahora, posesión ahora para el conjunt visitant, la rep Bougema. Buscaba la pasada interior, el refús de Dani que marcha directamente afuera. El refús ara és de Martí. La pilota dividida un altre cop la intentava baixar Bougema. I ara de nou servei de banda favorable al conjunt visitant. I ara juga a la zona de mitges. Era Moja qui intentava la passada, la recupera en tot cas el mateix Moja. Canvi d'orientació ara sí que és bo. La Carlos qui intentava l'1 contra 1 l'ha acabat refusant. Lluís. Ja ha ficat la pilota en joc, el mateix que no la deixa cap a Carles. La centrada dividida al primer pal, no pot arribar el remat a Miné. Hi haurà un nou servei de banda. Fent la centrada, ara l'acaba el refús. La lluitava a l'eix, ha hagut falta sobre el migcampista del Jesús Catalonia. Jugarà la pilota el conjunt local. És Dani qui la rep ja a la zona de mitjos. Obertura davant d'esquerra cap a Enric, que busca la passada en llarg, la baixa perfectament a l'eix. És Enric ara qui fa la centrada, la caiguda a l'interior de l'àrea de Lluís, l'àrbitre que considera que no hi ha hagut res, tampoc m'ho ha semblat a mi. Ha servit ja l'acaba. Acaba portant la pilota al conjunt visitant, és molt bona l'obertura cap a Carlos, compte que pot entrar a l'àrea, ha aparegut Enric des del darrere, arribarà el primer córner del partit ja al minut 8 d'esta primera part. Reclamava Enric i també la grada d'aquí del municipal de la Santa Creu que l'últim en tocar la pilota havia estat el mateix jugador de la Cava. Ja comencem, pitant el Grover. És un altre cop Carlos qui farà la centrada. La pilota cap a l'interior de l'àrea, la
pogut pentinar un jugador, marxarà en tot cas cap a l'altra banda. És Amin que intenta l'1 contra 1, la seva centrada rebotada. L'àrbitre que crec que ha acabat xiulant que la pilota havia sortit per la línia de fons. Hi haurà servei de porteria favorable a Jesús Catalonia. Servirà ja en llarg Gerard. Intenta baixar Marc Prades, la passada en llarg. La lluita de Leandro, la punta dreta de l'atac, d'esquenes a porteria. Intentava l'1 contra 1 Leandro, el defensor que li ha acabat fent rebotar la pilota, recuperar la possessió ara al conjunt visitant. Reclama una falta que l'àrbitre xiula. Marc Prades, oportunitat perillosa ara per al conjunt local, al minut ja pràcticament 10 d'esta primera part per avançar-se al marcador. Està preparat Aleix amb la seva cama dreta, també Dani amb la cama esquerra. Figo que marca la barrera, finalment serà Aleix que intentava el xut directe, la pilota ha rebotat contra la barrera i haurà córner, el primer del partit favorable al Jesús Catalonia. La centrada a l'interior de l'àrea, el refús de Moja, la pilota que queda morta. Veurem si aconseguís tornar-la a centrar. Finalment, el refús de Moja se l'acabarà quedant Manel. Pot sortir a la contra ara el conjunt visitant. És a Mina i compte que Manel entra sol pel mig. La passada és precisament cap a Manel. Pot quedar sol el xut de Manel per sobre el travesser. Ha tingut la primera del partit molt clara. Una contra perfectament trenada entre Manel i a Mina. El xut de Manel amb la dreta des de l'interior de l'àrea ha sortit per sobre del travesser de Gerard. Bueno, la verdad es que sí, que ha sido una ocasión bastante clara por parte de la Cava y bueno, ha sido un error nuestro porque viene de un córner en el cual el despeje no achicamos, no vamos a por Manelet y lo dejamos que reciba solo y que se dé la vuelta. Es un fallo nuestro y en el cual teníamos que haber ido a por él y hacerle falta o robar el balón. Y bueno, luego sí que hemos rectificado bien, hemos bajado a toda velocidad y bueno, el chute de Manel pues no ha sido claro y bueno, suerte que la ha tirado para arriba. Hi ha hagut falta ara favorable al conjunt visitant, la lluita de Lluís amb Manel un altre cop, de moment l'home més perillós de la Cava, que recordem ha tingut el primer tot just fa uns minuts. Intenta el xut directament a fora per sobre el travesser sense més perill per a Gerard. El mateix Gerard que envia la pilota cap al cel de Jesús. Baixa Carlos en llarg buscant a Manel. Anticipa el defensor, la podrà refusar un altre cop. El conjunt local és a Mine qui la recupera, la combinació amb Bougema. Ha aparegut Martí des del darrere per prendre-li la pilota. L'àrbitre considera que en falta. Diu David que no, per mi s'havia emportat la pilota clarament. Sí, la verdad es que sí que levanta el pie, pero bueno, es clarísimo que le da el balón y se la quita perfectamente. Bueno, aquí ya la picardía del jugador de la Cava que en cuanto ha visto que no podía hacer nada con el balón, pues bueno,
se ha ido al suelo y ha sacado la falta, una falta bastante peligrosa. Vamos a ver si estamos acertados y que no pase nada. Està preparat Moisés per picar la falta amb la seva cama dreta ja al minut 14 d'esta primera part aquí al Municipal de la Santa Creu. Empat a 0 entre el Jesús i la Cava. Cap a la pilota, el xut intentava sorprendre per en terra. En segona instància l'acabarà atrapant Gerard sense problemes, que busca ja en llarg. La pentinada de Marques molt bona, apareix Lluís des de segona línia, no s'ha entès amb Aleix. Aleix li demanava el peu, Lluís l'ha enviat a l'espai, l'ha atrapat Figo. Juga ja el capità del conjunt britànic, Rai, buscant llarg a la zona de mitjos cap a Mine. Compte la pressió de Martí, l'àrbitre considera que hi ha hagut falta del mig centre local, protesta també José María Esteban, entenent l'entrenador del Jesús Catalunya, que no hi havia falta en esta jugada. No sé si ha ensenyat també una groga per protestar algun jugador local. No sé si ha sido por protestar o por la falta. Ha sido Martí y bueno, es el jugador que ha hecho, que acaba de hacer dos faltas seguidas y bueno, o ha sido por la retiración o porque le ha comentado algo al árbitro. És Bougema, i aquí juga la pilota per la banda esquerra. La recuperació de Lluís és bona, pot sortir a la contra del conjunt local. Buscava Aleix la passada en llarg cap a Marc Prades. S'ha anticipat Raimon per enviar-la directament a fora. Posarà la pilota en joc ja al conjunt local. Marc Prades un altre cop buscant la pentinada, la recupera, compte la passada cap a Issa, la sessió d'Issa cap a Figo, que sense contemplacions l'envia directament a la zona de mitjos. Compte el salt, que no ha estat bo, la pilota ara que ha marxat directament a fora. És Lluís, qui lluitava la pilota, reclamava el servei de banda, finalment serà Carlos de la Cava. Servix que apareix Moja en curt, marxa del seu defensor, intentava la combinació, la pilota que ha marxat un altre cop refusada al servei de banda. Marc Prades un altre cop d'esquenes a porteria, compte l'obertura que és dolenta, Manel que no està en fora de joc, podia encara porteria, ha aparegut Manu providencial des del darrere per solucionar la papeleta al conjunt local, que és ara qui ho intenta. Marc Prades un altre cop rebent d'esquenes a porteria, busca la passada en llarg, sí que és bona per a l'Eix, ara ha estat el defensor Moisés de la Cava qui ha evitat aquest xut perillosíssim de l'Eix al minut 17 d'esta primera part. Serà el mateix l'Eix qui servisqui el segon córner favorable al conjunt local. En l'anterior ha arribat la millor oportunitat de la Cava a la contra la centrada, era en curt el primer pal, la pot traure un altre cop el conjunt britànic, just ho dèiem, torna a sortir a la contra. Ara sí que ha apretat perfectament Enric a Manel i no li ha deixat controlar. Sí, ahora lo han hecho bien, estaban los dos encima de él, uno libraba, el otro estaba encima y bueno, es lo normal, ¿no? No se puede girar un jugador ahí, así que bien apretado y bueno, saque de banda a favor de la Cava y nos da tiempo a replegar y a colocarnos otra vez en el campo. La lluita ahora a la zona de mitjos dels dos equips, veiem qui s'acabarà portant la plata, finalment és Moja per al conjunt militant, busca l'obertura cap a Carlos, aconsegueix controlar-la, la deixa cap a Amine. Hi ha hagut falta ara sobre Amine, de que Martí ja té una groga i continua reclamant, crec que ara la falta ha estat de Lluís.
Moy qui fa la sentada al segon pal, l'ha aconseguit treure la defensa, també ho fa Enric en segona instància, l'acabarà baixant a l'eix, la deixa cap a Enric. Aquest buscava un altre cop a l'eix, és Dani qui se l'acaba quedant. La combinació amb l'eix, hi ha hagut falta sobre el 10 del Jesús, reclamen la groga per a Issa, l'àrbitre que considera que no ha estat suficient. La jugada que acaba aquí. Enric, qui busqui en llarg, la passada cap al segon pal, la lluita de Leandro, envoltat per dos homes, ha aconseguit treure segurament el màxim que podia, que era un servei de banda. Esperant la centrada directa a l'interior de l'àrea cap al primer pal, intentava guanyar el remat finalment de l'eix, la pilota que marxa desviada a la dreta de la porteria d'un Figo que de moment encara no hem vist fer-li cap aturada, tampoc a Gerard, partit sense ocasions i amb molta pilota dividida al mig del camp. Sí, hay mucha imprecisión por parte de los dos equipos y nos está costando bastante enlazar dos, tres, cuatro pases seguidos. Bueno, supongo que según van pasando los minutos se producirán más ocasiones y empezará el cansancio y se verán más huecos y podremos ver actuar a los porteros. La verdad es que las dos ocasiones que ha habido, una por cada lado, bueno, han sido disparos fuera de portería. Tendrá la oportunidad ahora el Jesús Catalunya de posar a prova a Figo, a l'eix, serà qui centrarà la pilota directament a l'àrea cap al segon pal, buscava l'entrada de Leandro, no hi ha aconseguit arribar l'extrem del Jesús, nou servei de porteria ara favorable al conjunt visitant. Serveix en lloc un altre cop, Figo. La lluita de Martí que se la trau de sobre. Com té l'error de Moixos, li pot arribar la pilota a Marc Prades, la deixa cap a l'eix. Bona oportunitat per a Jesús Catalunya, penal. M'ha semblat des d'aquí penal claríssim. L'àrbitre, en tot cas, que ha acabat xiulant corne. També tinc la impressió que David ho ha vist tan clar com jo, en tot cas, el que compta és la decisió del senyor Pau Sanz, que ha xiulat corne favorable al Jesús Catalunya en esta jugada. Yo creo que ha sido un penalti bastante claro, que el jugador de la Cava le mete el cuerpo, le mete el pie, no deja chutar a Leis y vaya, creo que es un penalti bastante claro. Últimamente, pues bueno, también la semana pasada contra el Roquetas, pues bueno, la actuación del árbitro dejó mucho que desear, que no nos dio regaló el primer gol que no había entrado y el segundo gol fuera de juego. La verdad es que últimamente no estamos teniendo buenos arbitrajes aquí en la Santa Creu y nos están perjudicando bastante. Era, sin hacer un gran partido como hasta ahora, los 22 minutos que llevamos, pues bueno, yo creo que nos podíamos haber puesto por delante. Si el árbitro no es que hubiera sido valiente, es que yo creo que desde aquí se ha visto que era bastante claro. En tot cas, el que compta és la decisió del col·legiat, la decisió de l'àrbitre que ha xiulat corne i no penal. Continuem amb el 0-0 aquí al municipal de la Santa Creu de Jesús. Jesús Catalunya 0, la Cava 0, quan ara hi ha un jugador del conjunt visitant que s'ha fet mal en la jugada anterior. De moment les assistències que no entren, era Carlos, qui sembla que ja es recupera sense més problemes. I
servei de banda d'Enric, la pentinada que intentava Manu, hi haurà un nou servei de banda favorable al conjunt local. És Manu qui buscava un altre cop la pentinada, el refús d'Amin, que marxa directament a corner, quart corner ja favorable al conjunt local, que és com més perill està creant en aquesta jugada d'estratègia. Sí, bueno, saques de banda y corners es lo que, bueno, estamos ahí achuchando a la cava. La verdad es que, como te comentaba antes, nos está costando mucho enlazar 3-4 pases seguidos en el medio campo y estamos haciendo, pues bueno, un fútbol diferente, más directo y bueno, si nos da también resultado, ningún problema, pero bueno, vamos a ver si conectamos ahí la gente del medio campo, esos pases para enlazar con la gente de arriba. És Enric un altre cop que busca ara en curt a l'eix, que ja li torna al lateral. La centrada és bona cap al segon pal, no ha pogut arribar-hi Figo al refús. Tampoc hi havia cap jugador del Catalunya per al remat. Serà servei de porteria favorable al conjunt visitant. És Figo que busca ja en llarg, la talla Leandro perfectament col·locat, la combinació ara sí que és bona amb l'eix, la pilota que li ha acabat rebotant el mateix Leandro, ha estat Brian qui l'ha enviat a fora, serà el mateix Brian qui serveix des de la banda esquerra. Refús ara que tampoc ha estat bo de Manu, joc amb moltes interrupcions, cap dels dos equips aconsegueix fer-se amb el control del joc aquí al Municipal de la Santa Creu, ja passem el minut 25 d'esta primera part, recordem, Catalunya 0, la Cava 0. Molles, qui l'endarrereix cap a Figo i aquest un altre cop en llarg. La lluita al mig del camp entre Martí i Boujema, també va saltar a Leandro, se l'acaba quedant Moja. Hi ha hagut falta sobre el mig centre de la Cava, que és ara qui servia en llarg. Rai. Capità de la Cava que envia la pilota directament en llarg. Busca el cel de Manel. També a Carlos que deixa que la pilota surti. Servei de banda ara favorable al conjunt visitant. Era Carles a la zona de mitjos qui l'endarrereix. Apareixia Marc Prades per recuperar-la al control. Que no ha estat bo. Nou servei de banda ara favorable al conjunt visitant. És Boujema, ara aquí la juga a la zona de 3/4. Té la jugada individual de Boujema, que és molt bona. El xut final amb l'esquerra per sobre el travesser. Ha aconseguit baixar la pilota a la zona de 3/4, marxar dels seus dos defensors. El xut amb l'esquerra del 10 del conjunt visitant, que ha marxat un altre cop per sobre del travesser de Gerard. Ja serveix en llarg, la salta a Marc Prades, se la queda a Lluís, la deixa més enrere cap a Enric, apareix a l'eix en zones interiors, reclamen la targeta per al jugador de la Cava, li acabarà ensenyant la groga
a l'eix per les protestes, això sí que no ho puc entendre jo, però bé, no passa res, l'àrbitre en tot cas, que li ha ensenyat la groga a l'eix per les protestes, no li ha ensenyat la groga al defensor per la falta, segona groga. Per al conjunt local, les dues per protestar les decisions de l'àrbitre, ara ha estat a l'eix, qui l'ha vist al minut ja 29 d'esta primera part. Bueno, la verdad es que no se entiende el colegiado, ha habido faltas duras que le han hecho a Leis, no ha sacado amarillas y bueno, aquí que por comentar al árbitro que es una falta, que si se la saca o no, que le saque y condicione toda la segunda parte al jugador, pues bueno, bastante excesivo y no se está entendiendo muy bien el criterio del árbitro. És Enric, ara qui torna a fer la centrada, compte que no s'han entès el defensor i el porter, l'acaba recuperant Lluís a la punta esquerra de l'atac. La centrada de Lluís, el refús del defensor que no és bo, l'acaba traient de forma espectacular el defensor de l'acaba. Se la quedarà Manu. Busca un altre cop en llarg el salt de Marc Prades, també salta moll. És Leandro qui l'acabarà baixant. La centrada un altre cop a la frontal de l'àrea, se l'acaba traient de sobre Carlos com pot. La pilota ha marxat directament a l'altra banda, nou servei de banda, ara favorable al conjunt local, que en aquest moment sí que està apretant una mica més. Sí, gracias a esto, a nuestro juego más directo, pues bueno, estamos metiendo aquí a la cava en su área, en su campo y bueno, a ver si en alguna de estas ocasiones pues tenemos la fortuna de abrir el marcador. La verdad es que no está siendo un partido vistoso para la gente, pero bueno, otra falta que no se entiende en cuanto hay un mínimo contacto de un jugador de Jesús a alguien de la cava está pitando faltas que no, que al contrario no son. És Bogem ara qui ho intentava, per la punta esquerra de l'atac, se li ha escapat la pilota a l'extrem habilidós de la cava, servirà de nou de porteria Gerard, buscant en llarg. Se l'acaba baixant, mosca la zona de mitjons aquest, amb en Mine, busca la combinació, ara el conjunt visitant, com té la pressió, hi ha hagut una nova falta sobre Moja, mantindrà la posició el conjunt visitant, és el mateix Moja qui la deixa passar, Issa, que ja la rep. És Enric ja qui busca en llarg cap a l'eix, aquest la deixa de cara cap a Lluís, la incorporació de Leandro per la banda dreta, la passada de Lluís, que no ha estat bona, surt Rai en conducció des del darrere, aquest amb Carles. Apareix molt bé, crec que Marc Prades per recuperar la pilota, l'àrbitre que considera que hi ha hagut falta del davanter, demana ara calma a la banqueta del Jesús Catalonia, el senyor Pau Sanz, els ànims que es caldegen aquí al municipal de la Santa Creu de Jesús quan passem ja la mitja hora de partit, seguim amb el resultat de 0-0 i pràcticament sense ocasions. Un possible penal que ha reclamat el Jesús Catalonia, un 1-1 de Manel que ha enviat per sobre el travesser quan estava absolutament sol davant de Gerard. Han estat les dues oportunitats més clares del partit. Serà Carlos ara qui busca la centrada des del servei de banda, que va recuperant un altre cop el mateix Carlos. La ruleta que és molt bona, el xut amb l'exterior, que li surt mossegat, com té el refús de Lluís, que tampoc és bo, el xut de Bougema des de la frontal, i Gerard acaba de salvar el primer gol de la tarda. Grandíssima aturada del porter del Catalonia, l'ha tingut Bougema al minut 33 d'esta primera part amb aquesta pilota morta que ha agafat a la frontal de l'àrea, la seva volea amb l'esquerra. L'aturada de Gerard, l'ha enviat a corne i aquest que s'ha servit ja sense més perill.
És Isaac i la recupera un altre cop, l'envia cap a Bougema, un dels homes que més perill està portant. La deixa cap a Manel. Buscava la passada interior, pot sortir ara la contra al conjunt local. La lluita amb Marc Prades. Acabaran portant la pilota Marc. L'obertura cap a la incorporació de Leandro és bona. La centrada al segon pal l'acaba refusant Issa. No hi arriba a l'eix. Se l'acabarà emportant Moja. L'àrbitre que ha estat a punt de pitar una falta sobre Dani. Finalment no l'ha xiulat, és el mateix Dani qui la refusa amb el cap i se l'acaba de traient de sobre el conjunt visitant. La lluita de Manel. Hi ha hagut falta ara sobre el davanter del conjunt Cabero. Vist tot just fa uns minuts com Gerard ha evitat segurament el primer gol del partit, l'ocasió més clara. Sí, ha venido d'un mal despeje nuestro y bueno, la verdad es que Gerard estaba bien colocado y bueno, se ha estirado muy bien, ha sacado una mano, la ha puesto fuerte y el balón a córner. La verdad es que está teniendo buenas actuaciones últimamente, así que siga así. Y luego hemos visto, pues bueno, lo que nos estaba comentando, al no lanzar en el medio campo nosotros 3-4 pases seguidos, el fútbol más directo, que la velocidad que tenemos arriba, pues bueno, se ha visto una contra que en el centro de Leandro pues casi rematamos. Bueno, estamos viendo las cartas de los dos equipos en estos 35 minutos que llevamos. Ahora falta perillosa, ahora favorable al conjunt local, és Aleix qui fa la centrada cap al segon pal. No hi ha pogut arribar al remat cap jugador del Catalunya per molt poc. La posa en joc ja Figo cap a Carlos. Apareix Dani per tallar la possible contra, la deixa cap a Enric. Busca el canvi d'orientació. El control de Marc Prades, que era molt complicat, la recupera Bougema a la zona de mitjos, combinació amb Amin. Envoltat de dos homes, la deixa enrere cap a Moy. Aquest combina amb Issa, qui busca el canvi d'orientació, que no ha estat bona, la recupera Leandro. La passada en llarg del defensor, que tampoc ha estat bona, el salt a la zona de mitjos, l'acaba baixant un altre cop Marc Prades. Combinació amb Dani, aquest amb Enric. Ja li torna la Dani, la paret que ha estat molt bona. És Lluís, ja qui la controla a la banda esquerra, l'àrbitre, que considera que el jugador del Catalunya, l'extrem de Xerta, estava en fora de joc. Recupera la pilota ara el conjunt visitant. La juga ja el capità del conjunt visitant. Busca la passada en llarg a la punta esquerra. La pilota que ha sortit directament fora de banda. Leandro, qui ho intentava, ha aparegut rai expeditiu per enviar-la directament a fora un altre cop. És Leandro un altre cop qui la juga d'esquena a la porteria. Buscava la centrada, la pilota rebotada en la defensa. Hi haurà un nou córner favorable al conjunt local. És Aleix de nou qui busca la sentada al segon pal. La pilota pentinada a l'àrbitre, que crec que ha xiulat una nova falta. La jugada que quedarà aquí sense més perill. Figo qui busca ja en curt cap a Issa. Aquest ho fa ara en llarg, la pentinada, compte que és bona, la pot baixar Bougema, buscava la combinació cap a Carles, la pilota que surt refusada directament a la fora de banda i ha servit
en joc el conjunt visitant. Hi ha hagut falta sobre Brian. Tindrà l'oportunitat de penjar la pilota a l'àrea el conjunt visitant. Intentaven sorprendre l'àrbitre, que ha xiulat falta finalment sobre el defensor del Catalonia. Que la posa en joc la salt de Martí, la zona de mig, Estemó Ferrai, va acabar baixant Carles cap a Bougema, aquest en llarg buscant a Manel. L'esquina de la porteria aguanta molt bé la pilota, el davanter de la cava té sola Moja, la zona de mig, que és qui rep. I s'ha buscat la passada interior, el control de Mine, d'esquena de porteria, no ha pogut superar a un Manu sempre ben col·locat. Torna a intentar-ho ara el conjunt visitant per la banda esquerra, el control ara de Manel, que no ha estat bo. Marxa la pilota directament a fora. És Lluís qui busca un altre cop en llarg. És Marc i la lluita també ho fa Rai. S'anticipa el defensor, apareix Moll des del darrere, intentant evitar que la pilota surti, que així ho ha fet, ha rebotat contra el defensor del Jesús. Hi haurà servei de banda favorable al conjunt visitant. Posa la pilota en joc ja Issa. La lluita de Lluís d'esquena de porteria. La deixava enrere cap a Dani. Marxava molt bé Dani. La passada que no ha estat bona l'acaben portant en segona instància. Compte que li pot caure a l'eix de l'interior de l'àrea. El refús final de la defensa. La guanya Manu amb el cap cap a Martí, la zona de mitjos. Aquest perd la pilota davant la pressió, la recuperació de Bougema, que intentava controlar. Ha aparegut el defensor des del darrere expeditiu per enviar-la directament a fora. I ha quedat estès sobre el terreny de joc. Aleix. És una creta. Però és que no calla, collons. Quan el capità no... Però s'ha de saber tot això. S'ha de saber tot això. Ni capità ni punyetes. A la nena mòdul. Està pegat a la pega. I l'àrbit això tampoc no ho vol. Tens? El conjunt local, que ha tornat la pilota esportivament, servirà Brian des de la banda esquerra. La segona vegada no venien buscant de juega. La segona vegada no venien ja. Perquè sabien que se n'anaven per callar a la lluita. Es Moja qui l'endarrereix ja cap a Issa. Té sol a Carlos de la banda esquerra. El retall d'Issa busca la passada en llarg. Apareix Martí des de segona línia per recuperar-li la cartera a Bougema. I serà Manu qui busca un altre cop en llarg. Marc Prades, la lluita amb Rai, s'anticipa ara al central i Moja ha estat qui l'ha endarrerit cap a Figo, que té un altre cop en llarg. Pilota dividida, veurem qui la baixa finalment dels dos conjunts. És Bougema que marxa molt bé a la zona de mitjos. Hi ha hagut falta un altre cop sobre el 10 de la cava. Tindrà la possessió el conjunt visitant. Serà Moll qui busca la centrada directament a l'àrea de
Gerard aixufa ja el central del conjunt visitant. El refús de la defensa també ho fa Enric en segona instància. El batà que li cau a Bogema un altre cop. Intentava l'1-2. Ha estat Lluís qui l'ha recuperat combinant amb Aleix. Aquest l'endarrereix, el refús del Catalonia. Ha marxat directament a fora. Serà Issa. Ja al minut 44 d'esta primera part, recordem aquí el municipal de la Santa Creu amb el resultat de 0-0. Estat Martí un altre cop, nou servei de banda. És Carlos ara qui busca Manel en curt. Acaba emportant la pilota al conjunt visitant. Finalment la recuperació de Martí que la deixa cap a Enric. Aquest amb Lluís. Busca la passada interior cap a l'eix, hagut agafada de la samarreta clara. Sobre el 10 del Catalonia reclamen una nova targeta per al defensor, l'àrbitre, que no ho ha considerat així. Tindrà pràcticament l'última oportunitat d'esta primera part. El conjunt local és Enric qui enviarà un altre cop la pilota directament a l'àrea de Figo. A la bassa. Ara que no està. La centrada d'Enric cap a l'interior de l'àrea, el remat final, l'ha aconseguit atrapar Figo sense problemes, qui busca ja en llarg. El salt entre dos jugadors del conjunt local a la zona de mitjos que no s'han entès. Hi ha hagut mans ara d'Amin en el control. És Aleix qui busca en llarg ràpidament cap a Lluís. El control de Lluís, que entra a l'interior de l'àrea, pot fer la centrada. Compte que apareix Leandro des de segona línia. Li havia robat la cartera a Moy. El remat final de Leandro amb la cama dreta l'ha atrapat. Figo al primer pal. Primer xut entre els tres pals en cert perill del conjunt local en esta primera part, quan arribem ja al minut 45. A guanyar el conjunt visitant, busquen en llarg a Manel. Compte que Manel marxava del seu defensor. L'àrbitre ha considerat, ha vist una falta, una agafada de la samarreta, entenc, sobre el davanter. Tindrà la última el conjunt visitant per aquesta falta comesa sobre Manel. Està preparat Bogema amb cama dreta també. Col·loca la pilota a Min amb la seva cama esquerra, oportunitat perillosa. Ara per als interessos del Jesús Catalonia és a Min finalment amb la seva cama esquerra. Darrere de quatre homes que ja ha col·locat Gerard. A Min que busca finalment el xut, l'aturada de Gerard. Salvador un altre cop, que crec que s'ha fet mal en xocar contra el pal. Segurament Gerard, no sé si el millor, però un dels millors jugadors del Catalunya, i això no és una bona senyal. Bueno, es su trabajo y su función. La verdad es que ha vuelto a sacar otra buena mano y bueno, y por eso vamos con los dos equipos con 0-0 al marcador. También Figo ha estado allí bien, el chute de Leandro abajo, así que bueno, si hay que destacar alguno del Catalunya, pues en este momento es Gerard. Perquè hem vist una primera part molt igualada, sense pràcticament ocasions de gol, sense un dominador clar, i amb moltes interrupcions al mig del camp, molt de joc per dalt i cap dels dos equips que s'ha fet en lo domini. Sí, nosotros no hemos estado a gustos en estos primeros 45 minutos, no ha habido un claro dominador del encuentro y bueno, a ver si cambia esta dinámica y en la segunda parte pues podemos disfrutar y ver alguna jugada, no sé, algún enlace más de nuestros jugadores, ya que no estamos teniendo esa claridad de ideas. Bé, nosaltres ho deixem aquí en este resultat d'empat a 0 entre el Catalunya i l'acaba el municipal de la Santa Creu. Tornem quan comença la segona part.
Salutacions de nou des d'aquí, des del municipal de la Santa Creu de Jesús, en este empat a 0 entre el Jesús Catalonia i l'acaba partit. Corresponent a la 16a jornada del grup de la tercera catalana, una primera part hem vist molt i molt igualada, sense cap dominador clar. El conjunt visitant ha tingut dues bones oportunitats. Una, la primera, amb un 1 contra 1 de Manel, que no ha pogut superar Gerard, el seu xut que ha marxat per sobre del travesser. La segona, un xut de Bougema des de la frontal, que ha refusat també molt bé el porter local, qui precisament ha estat els que han reclamat un penal sobre Aleix. L'àrbitre, que no ho ha considerat així, des de la nostra posició sí que ens ha semblat que el defensor havia fet caure el davanter del Jesús. En tot cas, com dèiem, l'àrbitre que ha considerat que era corne ha arrencat ja aquesta segona part aquí al municipal de la Santa Creu, recordem, amb el resultat de 0-0. És el conjunt local ara qui ho intenta. Lluís marxava per la banda esquerra. Ara sí que Issa veurà la primera groga del partit per a un jugador del conjunt visitant a la primera part. Recordem que també l'havien vist dos jugadors del Catalonia, els dos per protestar, decisions de Pau Sant, havien estat Martí i Aleix. Ara sí que l'ha vist Issa al primer minut d'aquesta segona part. Tindrà l'oportunitat a l'eix d'enviar la pilota directament a l'àrea de Figo. La centrada cap a l'interior de l'àrea que no troba rematador. Ha estat Amin i l'ha refusat a córner. Primer d'esta segona part favorable al conjunt local. Serà un altre cop a l'eix qui posi la pilota en joc. Mercat, jugada d'estratègia. La centrada ara cap a l'interior de l'àrea. El remat que no ha estat bo ha acabat atrapant Figo. Serveix ja en llarg buscant a Manel. Home, més perillós, un dels més perillosos del conjunt visitant en esta segona part, que ara no ha pogut controlar la pilota. És Enric. I fa el servei de banda ja, la pilota dividida. La lluita també, Bougema, se l'acaba emportant i traient de sobre Manu. No hi podrà arribar cap jugador del Jesús Catalonia. I Figo l'acaba atrapant. Serveix ja amb el mà cap a Moja, a la zona de mitjos. Moja, vas de verde hoy. Moja, te vamos a dejar en falset, eh? Espavílate. A Montblanc, Guillermo, a Montblanc. Te vamos a dejar a Montblanc. És Lluís, ara aquí la baixa, a la zona de mitjos, envoltat de dos homes. L'obertura és bona cap a Leandro. La pilota ara que endarrereix el Catalonia cap al porter, el refús a la zona de mitjos, se l'acabarà quedant Manel. Buscava la passada en llarg cap a la incorporació de Carlos. L'ha acabat recuperant des de segona línia Bougema. Intenta l'1 contra 1. La centrada cap a Carlos. Anava el remat Manel. S'anticipa Manu. I el control un altre cop de Carlos, que no ha estat bo. Recuperarà la possessió el conjunt local quan arribem ja al minut 49 de partit. 4 d'aquesta segona part amb el resultat de 0-0. Es marca ara qui lluita la pilota. Rai, s'ha anticipat, molt bona feina ara del defensor de la Cava, no l'ha pogut controlar el jugador del Catalonia. Servei de banda ja favorable al conjunt local. És Dani d'esquenes a porteria. Acaba emportant la pilota el capità del conjunt visitant. El refús final que no ha estat bo, la pilota que marxa directament a fora.
Hay que ver el fichaje de portero. Sí. Y la otra es Guerra Entrales. Era Manu, que intentava guanyar-la a l'interior de l'àrea. ¡Mane! Acaba ¡Arbitro! Quedant Carles. Joder, tío. Compte que està centrada cap a l'eix, que no hi ha fora de joc, que està sol a l'interior de l'àrea, buscava la passada de la mort cap a Lluís. S'ha anticipat el defensor. Oportunitat clara ara del Catalonia. La centrada de Lluís cap endarrere, buscant l'arribada des de segona línia de Lluís. L'ha acabat traient el defensa de la Cava. Són les dones amb més pilotes. És Dani qui la juga a la zona de mitjos, l'obertura cap a Leandro. Mal control de Leandro, la zona de mitjos la recupera un altre cop. El conjunt visitant surt amb velocitat. Carlos per la punta dreta de l'atac. Reclamava una falta que l'àrbitre no xiula. La torna a traure el conjunt local, s'anticipa perfectament ara Issa, busca el canvi d'orientació cap a Manel. Controla amb el pit de Manel, intentava marxar del seu defensor, el xut final molt i molt difícil, marxarà molt desviat. Ha servit en llarg ja Gerard cap a la zona de mitjos. La guanya Moja amb el cap, això sí, l'ha enviat directament a fora. Lluís ve a rebre ara d'esquena la porteria. De la recuperació del conjunt visitant, el control d'Amin, que no ha estat bo, nou servei de banda favorable al conjunt local. És que jo Lluís Suárez el que decía... És Enric ja qui busca Martí en curt a la zona de mitjos. Acaba recuperant Moja, l'obertura que no ha estat bona, buscant a Brian. És Lluís qui buscava en llarg a Leandro. Nota directament a fora. Hi ha hagut falta ara sobre Martí en la recuperació. És Dani qui la juga a la zona de mitjos. La passada de Dani que no ha estat bona. Efectiva la pressió ara del conjunt visitant. Que Brian qui la posa en joc ja cap a Min a la zona de mitjos. El canvi d'orientació de Min és molt bo, el control també no ha pogut superar finalment els defensors i Marc Prades és ara qui la controla d'esquena de porteria. La deixa enrere cap a Martí, sol, s'equivoca amb la passada, el mitjentre ara del Jesús. Buscava sortir ràpidament a la contra la Cava. Ara és bona la combinació, és Leandro qui la juga amb la banda esquerra. El control de Marc Prades, el xut de Marc. Hi haurà córner, nou córner favorable al Jesús Catalonia. Tornem a saludar també al nostre convidat d'avui, el nostre col·laborador David Cosido. I després d'este córner també li preguntarem com està de la seva lesió. Primer el córner d'Aleix, la sentada al segon pal, no ha pogut arribar-hi Manu, que comentàvem, David, com estàs? No sé si al final tocarà acabar-se operant, si hem d'esperar a veure què diuen els metges, com va la lesió. Bueno, de momento todavía ha sido inflamada la rodilla, así que se me ha ido el... prácticamente el edema óseo y bueno, hay que fortalecer el cuádriceps y a seguir esperando a ver si se puede evitar el quirófano mejor, pero bueno, de momento hay que fortalecer el cuádriceps y a ver si va cicatrizando bien el ligamento cruzado y en un mes y medio, dos meses poder intentar correr y evitar el quirófano. Ya pel que fa al partit, de moment sembla que una segona part amb més intenció, almenys per part dels dos equips, de buscar la porteria contrària. Sí, la segunda parte hemos salido
bueno, a buscar la iniciativa. Ahora sí que estamos enlazando esos 3-4 pases para buscar a la gente de arriba y de ahí están viniendo las ocasiones. No son ocasiones muy claras, pero bueno, estamos metiendo a la cabo otra vez atrás en su área. Hi haurà una nova falta ara favorable al conjunt local, serà Enric, i busque ja en llarg a l'interior de l'àrea, la centrada del segon pal cap a Marc Prades, el remat, el gol que l'àrbitre acaba donant, s'avança el Jesús Catalonia, gol d'Edu, al minut 10 d'esta segona part d'aquest municipal de la Santa Creu, Jesús Catalonia 1, l'acaba 0, la centrada d'Enric. El segon pal ha estat Marc Prades, que ha fet la centrada sol, i Edu, rematant pràcticament des de l'interior de l'àrea petita, crec que la pilota ha tocat el travesser i ha estat gol fantasma. En tot cas, l'àrbitre, que ara sí ho ha tingut clar, ha donat per vàlid el gol d'Edu, que s'avança, que fa que el conjunt local s'avanci al marcador al minut 10 d'esta segona part. Com ja també hem comentat a la primera part, jugada d'estratègia aquí en este camp són clau. Sí, una falta en medio campo, cogemos la espalda, creo que ha sido Marc, que ha vuelto a poner el balón dentro del área y Edu muy bien, llegando desde atrás, pues bueno, sí que ha habido esa incertidumbre cuando ha dado al larguero, hemos dejado de ver el balón, pero bueno, hemos tenido ahí la fortuna, la suerte que otras veces nos ha faltado, pues bueno, el balón ha bajado y no sabemos cómo, con la pierna, no sé cómo habrá sido, pero bueno, el balón ha acabado dentro, que es lo importante, y nos ponemos 1-0 por delante en el marcador. Hi haurà ara el primer canvi a les files del conjunt local. Marxarà del terreny de joc Marc Prades, que ha fet una gran feina tot el partit, barallant-se en els defensors de la Cava, aguantant les pilotes d'esquenes de la porteria i esperant l'arribada dels jugadors de segona línia. Ha entrat al terreny de joc Abdel Jalil Abergadze. Ara que pot sortir a la contra el conjunt visitant, escapen l'obertura cap a Bougema, s'ha anticipat Lluís, tot i així la torna a recuperar el conjunt local. És Manel d'esquenes a porteria, és la passada a la banda, treta cap a Carlos, intentava marxar en l'1 contra 1, no ha pogut superar Enric. Nou servei de banda ara favorable al conjunt visitant. És Manel d'esquenes a porteria. La centrada, buscant a Bougema, no l'ha pogut controlar. El 10 visitant. Servei de banda ara favorable al Jesús Catalonia. Visarà amb l'últim canvi com Aleix passarà a ser la referència ofensiva. I el jugador recent incorporat al terreny de joc, Abdel Jalil, es situarà a la punta esquerra de l'atac. Calla! Era Enric qui torna a fer la centrada, un altre cop cap al segon pal. El refús ara de Rai, la recupera Martí, la zona de mitjos. Busca la passada cap a Bergadze, aquest s'equivoca en la passada enrere, pot sortir a la contra, ara en perill el conjunt visitant. Ha anat al terra, perfectament col·locat l'autor de l'únic gol del partit. Torna a intentar el conjunt visitant, és Carlos, intenta l'1 contra 1. Fica la cama Martí, possessió de la pilota un altre cop per al conjunt visitant. El refús de la defensa que li cau a Lluís, d'esquena de la porteria, Manu que se la treu de sobre, com té la carrera
de l'eix és Issa, i agafa el davanter a l'eix, també, que ha fet caure el defensor. L'àrbitre que pren la decisió salomònica, falta del davanter, falta favorable al conjunt visitant. Ha posat en joc ja Figo, que és el capità, Rai. Surt des del darrere, compte que s'equivoca amb la passada. També ho ha fet Leandro, que buscava Lluís. Ha rellissat l'extrem del Catalunya, no l'ha pogut controlar, juga un altre cop el conjunt visitant. Brian d'esquenes a porteria, no ha pogut superar el seu defensor. L'àrbitre que ha acabat xiulant falta és Bogem, ara qui combina a la zona de mitjos amb Carles. No ha pogut superar, en tot cas, un altre cop el seu defensor. És Martí qui l'acaba refusant cap a zona de ningú, apareix Abdeljalil. També ho fa Issa, se l'acaba emportant Abdeljalil, hi ha hagut falta sobre el dorsal 24, reclamen la segona groga per a Issa, compte que ja en té una, crec, l'àrbitre en tot cas que considera que només és la falta. I servirà de nou el Jesús Catalunya. Recordem que tot just fa 6 minuts ha arribat així el primer gol de la tarda, el gol que de moment dona avantatge al conjunt local. Ara hi ha una petita pigabaralla a la frontal de l'àrea visitant. L'àrbitre que s'aproxima també per demanar calma. És Aleix un altre cop, ja qui fa la centrada, el refús d'Issa a la zona de mitjos. La recupera Leandro, la deixa enrere, se la trau de sobre també el defensor, la baixa Bogema, el túnel sobre Leandro. És Carles, ja qui la juga, compte que s'equivoca amb la passada. Aleix intenta superar des de la zona de mitjos, la Figo, i marca un autèntic golaç. Golaç d'Aleix, que situa el 2-0 al marcador. La pèrdua a la zona de mitjos del conjunt visitant. Ha aixecat el cap Aleix des de la zona pràcticament del mig del camp. Ha vist a Figo avançat i ha col·locat la pilota espectacularment per sobre el porter visitant. Segon gol del Catalunya. Aleix acaba de fer un autèntic golaç, segurament el gol de la jornada i un dels gols de la temporada. Bueno, la verdad es que Aleix nos tiene acostumbrados a estos goles. La semana pasada, sin ir más lejos, al Roque Tempo, bueno, volvió a meter otro gol y ahora lo ha visto muy claro. Ha visto, ha levantado la cabeza, ha visto que Figo estaba adelantado y no se lo ha pensado. La verdad es que lo que te digo, que Aleix nos tiene acostumbrados, tanto en los entrenos como en los partidos, a meter estos goles. I ara també el primer canvi a les files del conjunt visitant. Ha marxat del terreny de joc Moja i ha entrat en el dorsal número 11, Ismail. Hi haurà també un nou canvi a les files del conjunt local, el segon canvi del Jesús Catalunya, que recordem acaba de situar el 2-0 al marcador, fet a l'eix un autèntic golaç. Marxarà del terreny de joc Dani, entrarà Joan Pau Martí al terreny de joc. És el Catalunya, ara qui ho torna a intentar, Leandro, la zona de mitjos, reclamava una agafada de la samarreta, l'àrbitre que no ho considera així. Hi ha hagut falta clara ara de Martí sobre el migcampista de la Cava, compte que Martí també té una groga de la primera part. Enviarà la pilota ara a dalt el conjunt visitant, és Moll el central que està preparat amb la cama dreta. Busca Moll en llarg. Hi ha hagut falta sobre Manu, l'àrbitre en tot cas que havia anul·lat també la jugada per fora de joc. Tot això quan arribem ja al minut 20
d'esta segona part, minut 65 de partit aquí al Municipal de la Santa Creu. Catalunya 2, l'acaba 0 en este resultat. El Catalunya, que sumaria la seva vuitena victòria de la temporada, situaria amb 27 punts i superaria el conjunt local a l'acaba, que es quedaria en 26. Servirà en llarg un altre cop Gerard per la zona de mitjos. Intenta baixar d'esquenes Leandro. La passada en llarg que buscava Aleix. Ha aparegut molt des del darrere. La lluita ara de Lluís era molt bona i havia fora de joc. Del davanter del Catalunya, autor del segon gol, un autèntic golàs des d'un xut des de la zona de mitjos. Quan es produeix també el segon canvi, les files del conjunt visitant, ha marxat del terreny de joc Manel amb el dorsal número 7, ha entrat el davanter visitant amb el dorsal número 9, Musta. A la pilota, ara el conjunt visitant és Figo, sortint des del darrere. És Carlos qui la rep a la zona de mitjos, la deixa cap al Amin. El canvi d'orientació, que no és tot bo, l'acaba recuperant un altre cop Carles a la zona de mitjos. No ha pogut superar. Aquí el migcampista, la defensa, estem veient un Catalunya molt més ben col·locat al camp i sobretot també diria que molt més intens en la pressió, recuperant la pilota ràpidament. Más intenso, más agresivo y bueno, ya lo hemos visto nada más empezar la segunda parte que habían cambiado el chip los compañeros y se estaba viendo otro Jesús de otra forma diferente, más lo que te digo, más agresivo y en busca de los puntos y de los goles. Ahora también nou canvi a les files del conjunt local, entra Aleix Mola al terreny de joc, marxa l'altre Aleix, autor del segon gol, un autèntic golàs, com ja hem dit. Refús final de la defensa, la pilota que li cau a Edu. Compte que hi ha hagut ara joc perillós de Musta, l'home que acaba d'entrar al terreny de joc. Hi haurà falta favorable al Jesús Catalunya. S'ha situat ara Lluís Espinac com a home més avançat a l'eix Mola. El jugador que acaba d'entrar al terreny de joc, que es situa a la mitja punta. La passada en llarg, precisament buscant a Lluís, el refús de Moisés, el xut molt innocent de Mola, des de la frontal de l'àrea l'ha atrapat Figo, sense problemes. Jugarà en llarg ara el porter visitant la pilota a la zona de mitjos, la lluitava Amin, també ho fa Martí, que és qui l'acaba refusant. Pressió ara que ha estat bona, compte que se la pot emportar Leandro. Se li ha escapat l'últim control. La intentarà Bougema baixar des del darrere. Se l'acaba emportant Amin. Recuperació d'Abdelil. També ho fa el conjunt visitant Bougema. Pilotes dividides ara. Leandro. D'un i dos conjunts. Moltes imprecisions en el joc. El refús d'Enric. Veurem qui dels dos l'acaba baixant. Finalment l'àrbitre, que així la falta favorable al conjunt visitant. És Rai, la busca cap a Carlos a la punta esquerra, apareix a la zona de mitjos, la recuperació de Joan Pau Martí. Busca la passada en llarg cap a Lluís, el xut de Lluís amb la dreta, desviat a la dreta de la porteria de Figo. Nova oportunitat ara per al Catalunya en este xut de Lluís, que ha sortit, com dèiem, desviat.
De la pilota en joc ja un altre cop el conjunt local en visitant en busca del gol que els faig entrar al partit. És Enric. Apareix Martí sol a la zona de mitjos. Tenta sortir des del darrere, ara el conjunt local s'ha equivocat amb la passada. Reclamava una falta a Boutjema, que finalment l'àrbitre sí que xiula. Posa la pilota en joc. Ja és Jacint, com té la jugada individual, el seu xut rebotat en el defensor. Se la trau de sobre, ara el conjunt local la recupera Raimon, s'equivoca amb la passada. És Lluís ara qui posa-la, posa-la! Buscarà la centrada. La deixa enrere cap a Aleix Mola. S'ha equivocat amb el control. Poseu la segon pal, tios! I Martí la juga per part del Catalunya un altre cop. Lluís. La rep Leandro a la zona de mitjos. La centrada al segon pal que no trobarà rematador. La lluita d'Abdel Jalil que s'acaba emportant la pilota. L'àrbitre considerat que hi havia falta del davanter del Catalunya. Tornarà a jugar, l'acaba en llarg Issa. Salta Edu a la zona de mitjos, se l'acaba quedant Joan Pau Martí. La passada cap a Leandro, que no ha estat bona. L'anticipació del defensor és Boutjema, ja que intentava superar el defensor. Cata, va, Carles, va, va. Se la torna a quedar. Teua, Pau, teua. Pau, bé. Una recuperació un altre cop de Joan Pau. Rai, el capità de la Cava, que posa la pilota ja en joc. Buscant a Carles a la zona de mitjos. El refús final buscant a Musta. Compte que pot arribar-hi el davanter. Ha aparegut Edu des del darrere providencial. Quan Musta ja intentava encarar porteria. Un altre cop recuperava la pilota al Catalunya. L'àrbitre que ha xiulat falta sobre Issa. Torna a jugar al conjunt visitant, torna a jugar a la Cava en busca del gol, que com dèiem els posa en el partit de moment. Compte ara sí que la passada cap a Boutjema és bona, pot entrar a l'interior de l'àrea. L'ha salvat Gerard un altre cop, la passada interior cap a Boutjema havia estat boníssima. El control orientat havia superat el seu defensor. Gerard molt atent per sortir als peus del davanter i tapar-li el xut. Quan és Issa que ho tentava intentar, nou refús de Gerard, la pilota que li cau a Min el segon pal, xut per sobre el travesser, ha tingut ara el 2-1 aquí en aquestes 2-3 jugades l'acaba per intentar fer el gol que, com dèiem, els posi el partit quan estem ja al minut 73. Recordem Jesús Catalunya 2, l'acaba 0, han estat les primeres aproximacions en perill de l'acaba en esta, tota aquesta segona part. Bueno, es normal, se ven que por debajo del marcador, los minutos van pasando y la verdad es que nosotros es una imagen total y muy, muy diferente a la primera parte, la que estamos dando. Estamos leyendo mucho mejor el partido, estamos alternando los pases en corto con los pases en profundidad, la velocidad y mucho mejor esta segunda parte. No ya por los goles, pero sí por las sensaciones de juego de los compañeros. Lo que hablábamos en la primera parte de que no enlazábamos la gente de medio campo con los de arriba, ahora están tocando esos 2-3 pases y buscamos la velocidad, pues ahora de Luis, antes de Aleix, de Marc. La verdad es que mucho mejor esta segunda parte. S'ha fet mal en les jugades anteriors també Gerard, sembla algun problema muscular. En tot cas, el porter del Catalunya, que està fent també un molt, molt i bon partit, ha salvat el conjunt local a la primera part amb 2-3 intervencions molt bones. Es recupera ja sense més problemes. Servirà en llarg. Salta Aleix Mola, se l'acaba emportant el conjunt local. Lluís d'esquenes a porteria, la passada d'Aleix ara que no ha estat bona, demana als seus companys que vagin a pressionar a dalt. Era Carlos qui posa la pilota en joc. Torna a tenir lateral, buscava la combinació amb Amin. La pressió del Jesús ara que és bona, en tot cas surt Carlos des del darrere. Hi ha hagut falta també sobre el jugador de la Cava.
groga, que verà Aleix Mola, que recordem s'ha incorporat en aquesta segona part substituint Aleix Robert. Ha vist una nova groga al conjunt local, tercera del partit per al Catalonia. Serà Issa un altre cop que busca en llarg la frontal de l'àrea del conjunt local. El refús de Lluís, la pilota que li cau a rai un altre cop. Bojema la intentava controlar. Joan Pau, que s'ha equivocat també amb la passada, torna a jugar la pilota Issa. Intentava per la dreta el conjunt local. Ha perdut la pilota en lo control Ismail. Recupera el Catalonia. Hi ha hagut ara una nova groga. Crec que a Enric ha entès l'àrbit que estava perdent temps. En esta jugada nova groga que veu el Catalonia, la quarta ja del partit. Controlava Abdel Jalil, la pilota que havia marxat ja per la línia de banda. Serà Carlos qui posa la pilota en joc. Endarrereix cap a Issa, aquest li intentava tornar la pilota, finalment que se la trau de sobre, compte que pot venir la recuperació, és Lluís qui encara el seu defensor, continua Lluís, el xut amb l'interior de l'àrea, li ha sortit fluix, l'ha atrapat sense problemes, fica un altre cop el Catalonia creant perill en la recuperació, sortint a la contra, ara el xut de Lluís. Quietos, quietos! Amb l'interior l'ha pogut atrapar Figo, molt ben col·locat, sense problemes, situacions que en la primera part no havíem vist recuperar la pelota al Jesús en camp contrari. Sí, ya te digo que estamos mucho mejor colocados, más encima de los jugadores contrarios y gracias a la velocidad nuestra, pues bueno, estamos saliendo muy rápidos y estamos terminando las ocasiones. Pero lo bueno de esta segunda parte es lo que te comentaba, que estamos enlazando estas situaciones de robo y salir rápido con la circulación del balón, que eso en la primera parte no lo hemos hecho. Tornava a intentar a la cava en llarg, que no ha sabut sobreposar-se. Segurament el primer gol del partit, que li ha fet molt i molt de mal al conjunt visitant, no troba la fórmula de crear perill sobre la porteria de Gerard. La recuperació de Leant de la zona de mitjos, Joan Pau Martí, que l'interrereix cap a Manu. Aquest buscarà en llarg, s'anticipa Issa. També ho fa Martí a la zona de mitjos. Apareixia Carlos. No l'ha pogut controlar la pilota que marxa directament a fora de banda els minuts. Que passem, estem ja al minut 78 i mitjà partit. Catalonia 2, l'acaba 0. El Catalonia que crec que sí que ha estat superior en esta segona part. Sí, al igual que la primera no hubo un claro dominador, incluso podría decir que no, nosotros no hicimos nuestro fútbol en la primera parte. Yo creo que esta segunda parte estamos mucho mejor colocados dentro del campo, con más intensidad y yo creo que se está viendo ahí, de ahí el resultado y las ganas que le están poniendo los jugadores para sacar este partido adelante. Muy bien, Pau, muy bien. La juga un altre cop a la zona de mitjos, Amin, apareixia Musta, la deixava cap a Yacín, el xut de Yacín des de molt lluny, ha tocat a la mà del defensor, ha vist la groga, també no ha vist quin jugador ha estat, crec que Manu, el central del Catalunya que ha vist la targeta groga, entén l'àrbitre que per tocar la pilota amb la mà, tindrà una falta ara perillosa, el conjunt visitant per intentar retallar distàncies al marcador. Estan preparats Bojema, Ismail, veurem finalment qui dels dos acaba intentant, suposo que el xuta a porteria.
Serà finalment el 10, Bougema, qui busca el xut a porteria. El seu remat molt defectuós per sobre el travesser. S'encaren ara també. El davanter de la cava, Musta, amb el defensor Lluís del Catalunya. El partit aturat i tot això que afavoreix sempre al conjunt que va guanyant, que en este cas és el conjunt local, el Jesús Catalunya, que recordem s'està imposant per 2-0 a la cava. Ha marcat Edu al minut 55, ha fet Aleix al minut 62, un autèntic golàs. Quan hi ha un nou canvi també les files del conjunt visitant, entra al terreny de joc Jaume Canalda, ha marxat Carles. Vés-te'n a Falset! Ja pots mirar, ja! Ben Lluís! Marxa també, ara del terreny de joc, Lluís Espinac. Ha entrat al terreny, al camp, pel que fa al conjunt local, Josef, amb el dorsal número 6. Col·locava la pilota Gerard, que encara no fa el servei de porteria. En tot això han passat 3-4 minuts que li venen molt bé al Catalunya. Ara sí que ho feia Gerard. Està tot gravat, tranquil. Estem la passada en llarg cap a Leandro. Intentarà controlar-la. El ràpid extrem del Catalunya la deixa enrere. No ha pogut superar finalment els defensors, el Rai, i busca la passada en llarg ja. La controlava Musta, se li ha escapat la pilota, recupera la possessió al conjunt local. És Aleix Mola qui busca la pilota ara per la banda dreta. Ha aparegut un altre cop Rai, ha marxat la pilota per la línia de fons. Figo, que juga un altre cop cap al capità de la cava, juga en llarg a la zona de mitjos. Apareix Josep Martí, el tall endarrereix cap a Lluís i aquest en llarg no pot arribar-hi a l'eix. La guanya d'esquenes a la porteria Bougema. Hi ha hagut falta sobre el 10 de la cava. L'àrbitre ha ensenyat una nova groga, no vist per qui ha estat. En tot cas, falta a favor i no saps qui és. A la cava, que la buscarà en llarg un altre cop. A Dani. Moi, que busca ja la frontal de l'àrea. Surt Gerald des del darrere, refusa la pilota molt segur el porter del Catalunya durant tot el partit. Servei de banda un altre cop favorable al conjunt visitant. No l'ha pogut controlar Rai. Recupera la pilota el Catalunya. El refús ara ha estat de Brian amb el cap. Nou servei de banda del Catalunya. Demanava Aleix Mola en curta, no ho fa Joan Pau Martí. El control d'esquenes a la porteria. Marxa Joan Pau del seu defensor, pot fer la centrada. Ha sortit malament la pilota. Pel primer pal directament a fora. Servirà un altre cop Figo en llarg. La lluita a la zona de mitjos. Acaba traient Manu amb el cap. La recupera Bougema. Buscava la passada cap a Yacine. És a Mine. Intent de xut des de la frontal. La pilota refusada.
L'acaba traient des del darrere Edu sense contemplacions, nou servei de banda. L'acaba que busca ja la desesperada, el gol que el situa en el partit. El Catalonia, que ha d'intentar defensar-se el màxim possible i que passin les menys coses possibles. Sí, ara, pues bueno, que vayan pasando los minutos. Si podemos, a ver, seguir jugando y controlando el partido mejor, pero bueno, ahora ya hay que tirar de veteranía y cuanto menos se juegue, pues mucho mejor. La verdad es que hay que felicitar a los compañeros porque han hecho una buena segunda parte y acabar así estos 5 minutos que quedan y así, pues bueno, 3 puntos importantes para seguir con mucha moral, con mucha... Ara refusada al primer pal, compte que pot sortir la contra els dos catalans, un 3 contra 2, la passada cap a Aleix Mola, intentava la centrada al segon pal, una llàstima perquè tenia una oportunitat molt clara el conjunt local amb aquesta contra, que era un 3 contra 2, avisarà crec una groga Jaume Canalda per unes possibles protestes també en la jugada anterior. La verdad es que ahora pues bueno, estamos leyendo muy bien el partido, muy juntitos todas las líneas y es lo que tenemos que hacer ahora, salir a la contra y bueno, si podemos materializar otro gol, pues mejor, y si no, pues bueno, acabar con este resultado que es lo que hablaba, que buenas sensaciones para afrontar pues bueno, toda la segunda vuelta. Ir mirando pues los puestos de arriba. És Jaume Canal d'aquí la lluita a la zona de mitjans, també ho fa Joan Pau Martí. Aleix Mola la deixa amb el cap cap a Joan Pau. Recuperació de Jaume que busca en llarg, com té l'error d'Edu que ha aconseguit rectificar, se l'acaba traient de sobre, buscarà un altre cop en llarg el conjunt visitant, ara sí que ja a la desesperada, buscant el 2-1. Molt segur, un altre cop Edu des del darrere, s'equivoca en la passada, ara Martí. No ha pogut superar tampoc Carlos la defensa del conjunt local. Minut ja pràcticament 88 de partit. Martí, que la deixa cap a Enric. Surt molt bé ara per la banda esquerra. El conjunt local, hi ha hagut falta sobre Kevin. Servirà de nou Enric. Obriu una miqueta aquí. Falten 2 minuts, aguantem, no cal anar amb la bola. És Enric qui busca l'interior de l'àrea, l'ha atrapat Figo, sense problemes, qui buscarà un altre cop en llarg. Se l'acaba quedant Martí, busca l'obertura cap a Leandro. Marxa Leandro en velocitat per la punta dreta, continua Leandro envoltat de dos homes del retall cap enrere. Combinació amb Martí, aquest amb... Josep, molt bones, 2-3 passades, ara del Catalonia, s'ha equivocat. Finalment Aleix, en tot cas recupera un altre cop. Martí, ha hagut falta, finalment, sobre el migcampista del Catalonia. Minut ja 89 de partit, el Catalonia que evita que la cava s'aproxime a les immediacions de la porteria de Gerard. El Catalonia superior, crec jo, en aquesta segona part, a la cava, s'estem posant per 2-0. Sí, tranquil, que ja s'apartaran, no us preocupis que ja s'apartaran. No pot dir que és pressa. Ja s'apartaran. Un altre cop, Enric.
buscar el xut directe, potent, s'estavella contra la barrera en segona opció, l'ha acabat atrapant Figo. I busca un altre cop en llarg, molt segura la defensa del Catalonia en aquestes jugades durant tot el partit. Pues sí, la verdad es que sí. La verdad es que bastante, bastante serio y bueno, minuto 90 ya, yo creo que a lo mejor en el añadido la acaba se puede tirar arriba y a lo mejor lo podemos volver a coger a la contra. La pilota dividida ara a la zona de mitjos. I crec que Jaume ha vist la segona groga del partit per esta falta sobre Kevin. Segona groga de Jaume, que tot just l'havia vist fa 4-5 minuts, crec. Dos jugades tontes, la primera per protestar aquesta, per aquesta patada sobre Kevin a la zona de mitjos. Una setmaneta de vacacions. Jaume, que marxa ja del terreny de joc. Haurà falta un altre cop favorable al conjunt local. És Edu qui busca la sentada, el refús de la defensa del partit, ja que mor. Estem en temps d'afegit aquí al municipal de la Santa Creu. El refús d'Issa. Guanya el salt Lluís, s'anticipa també Enric des de segona línia. És Joan Pau Martí qui busca el xut des de molt i molt lluny, molt desviat. Ja està bé, ja està bé. En tot cas, jugada acabada, s'evita la contra de la Cava. El partit que, com dèiem, ja està en els últims minuts i l'acaba que, només li recordo, una o dues aproximacions en perill a la porteria de Gerard en esta segona part. Sí, la verdad es que ha sido una ocasión que ha tapado muy bien Gerard abajo. Y bueno, ahora vemos que le acaban de pegar un pelotazo en la cara y ha caído. A veure, des d'aquí, el jugador que, com diu David, ja ha pigotlat la pilotada a la cara, és Lluís, el lateral del Jesús, qui ha rebut esta pilotada al partit, aturada. No hem vist, no sabem quan ha afegit, en tot cas. El partit que està morint ara mateix aquí al municipal de la Santa Creu en este Jesús Catalonia 2, la Cava 0. Recupera, ja sembla que el lateral del Catalonia. Això és un càsting, a veure quin àrbitre és el més dolent de tots. Hi haurà servei de banda, ara favorable al conjunt britànic que posa la pilota en joc. Deu ser operació en triomfo dels àrbits, tio. Perquè dolent a tope, dolent a tope. Nou servei de banda, un altre cop, favorable a la Cava. Hi ha dos pilotes ara sobre el terreny de joc. És que cal, si ara... Contra quin altre arribes, però no ho sabem contra quin altre. S'ha anat la primera part contra l'altre, la segona part contra l'ells. La centrada a l'interior de l'àrea, el refús de la defensa, se la treu de sobre Kevin directament a fora. Ara una escola que mateix... Excusa aquest xiquet, que no sé si ni era falta, l'expulsa, i li fot un partit a la setmana. Juga ja el conjunt britant. La pilota en llarg, salta Manu amb el cap. És Kevin qui la juga d'esquena, se l'acaba emportant. Joan Pau Martí, falta clara la de Rai sobre Joan Pau, que verà la targeta groga. Impossibilitat de jugar-la.
Ha vist la groga, el central de la cava, el capità de la cava per esta falta. Minut ja segurament 94-95 de partit. Amb el resultat de 2-0, s'imposa el conjunt local, s'imposa el Jesús Catalonia a la cava. Final, final. Pilota en llarg cap al segon pal. Hi ha hagut falta sobre el defensor quan l'àrbitre xiula. Ara sí, el final del partit. Victòria importantíssima per al Jesús Catalonia, que supera a la cava la classificació. El Jesús, amb aquesta victòria, la vuitena de la temporada, com hem dit ja, es situaria en 27 punts. La cava quedaria amb 26. Golàs d'Aleix Robert, el segon des d'un xut pràcticament des del mig del camp. El primer l'havia fet abans Edu. La cava, que no s'ha trobat al camp en esta segona part. El Catalonia just guanyador per a mi del partit. Sí, yo creo que también, que por méritos y por insistencia, bueno, yo creo que hemos sido justos vencedores y bueno, tres puntos muy importantes para afrontar el último partido de la primera vuelta contra el Free la semana que viene y con ilusión y con ganas de estar arriba durante toda la temporada. Nosaltres ho deixem aquí, anem ara a escoltar les declaracions dels dos entrenadors. Declaracions de José María Esteban i de Carlos Gilabert, que avui gestionava la banqueta del conjunt visitant. Partido muy disputado, muy intenso, bastante mucha carencia de juego, pero bueno, también bueno, este campo es complicado, bueno, también era un partido muy necesitado por parte de los dos equipos, eso ha habido que haya muchas disputas. Hemos comenzado bien el partido, estos 5 o 10 primeros minutos, pero ellos han cogido el mando del partido y han estado unos, luego los 15 siguientes, han estado ellos, pues bueno, no dominando el balón, porque en este campo pues es complicado dominar el balón, pero sí que han dominado pues el control del partido y llegaban, pues han llegado con dos o tres ocasiones de claras, no muy claras, pero sí que con bastante peligro. Al final de la primera parte, bueno, se ha equilibrado un poquito el partido, pero la verdad es que nosotros, pues bueno, estábamos disputando, pero no estábamos compitiendo para ganar el partido. En la segunda parte, pues bueno, hemos vuelto un poquito a ser nosotros, un poquito a un poquito más de pase, un poquito más de filtrar balones. Hemos tenido la suerte, que en el fútbol pues siempre hay que tener la suerte de meter gol y ponerte por delante del partido. Eso ha hecho que sea un poquito más fácil las cosas. También luego hemos tenido también, bueno, la suerte o el gol de Aleix, que ha sido un gol fantástico desde casi medio del campo. Ya nos han puesto con 2-0 en el marcador. A partir de ahí ellos han tenido que arriesgar. Seguía el partido muy disputado, muy intenso, poco vistoso para el aficionado. Pero desde dentro del campo, lo que os comentaba anteriormente, pues era un partido muy, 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 muy intenso, pero también falto de ese control de balón. En los últimos 30 minutos, pues bueno, hemos estado ordenados, hemos estado bien posicionados, hemos conseguido defender bien cuando no teníamos el balón, todavía nos ha faltado ahí un poquito de claridad para poder llegar con más peligro en contragolpes y bueno, al final hemos podido mantener el resultado y sobre todo los tres puntos, que al final es lo que cuenta. El fútbol es curioso porque bueno, la semana pasada contra Roquetes hicimos mucho más y no tuvimos ningún punto, y esta semana, que no ha sido tan
no lo hemos hecho tan bien, pues bueno, hemos conseguido los tres puntos. El fútbol es así de curioso. Has parlat del partit de la setmana passada, on les decisions arbitrals no vau acabar contents aquí a Jesús. A la primera part hi ha hagut un possible penal sobre Aleix que l'àrbitre no ha pitat. No sé què consideres de l'actuació, perquè des de la grada estàvem bastant crispats en la situació en general. Sí, no hablo de l'àrbitro, ni la setmana passada ni esta setmana. Ha habido imágenes, ahí están, nada más. No tengo nada que hablar. Lo que pasa en el campo, para bien y para mal, no hablo del campo. Yo intento ser siempre autocrítico conmigo, con mi equipo, intentar mejorar cada entrenamiento, cada partido. Al final, si ganas, pues bueno, es pues gracias a tus aciertos, y si pierdes es pues por culpa de tus errores, como también nos pasó la semana pasada, que bueno, sí que vimos que, por ejemplo, el primer gol no entró y que hubo penaltis y historias, pero al final te das cuenta que el segundo gol encajado es fallo nuestro. Entonces eso es lo que tenemos que corregir y eso es lo que tenemos que ir mejorando. Lo demás, ya te digo, no valoro temas arbitrales.